Soc en Francesc Xavier Cimarro. Avui presento els passatges poètics de Candeu, 3 poemes del proper llibre. Escoltareu Perruqueria, Expulsar i Tassa. Tots 3 els podreu llegir a Saló d'Estètica, el recull que estic preparant. Per tots vosaltres, Perruqueria, Expulsar i Tassa. Comencem amb el poema Perruqueria. Pentino al silenci i en cauen sons no nascuts ni proferits, avortats. Deixo amb prou cura la pinta sagnant. Em preparo els bastonets de cotó per obrir pas a qualsevol udol. Miro fit a fit el rostre, el mirall. Encara no sé què m'ha fet callar. Cau de la pinta un polsim d'elements revoltats per tants llamecs de plaer que m'he furtat a mi mateix d'arrel. Expulsar. Quedaran les lletres, o potser no. El vent esfollarà el nostre passat i el durà a un futur que no coneixem. Quedaran ulls per llegir el que vam ser. Hi ha llops darrere les nostres petjades, udols desconeguts que no escriurem. Paginem respiracions i dolors. Exposarem la tinta del cabell i la rajola es tacarà de buit. Les lletres mai poden retenir res. I finalment el poema Tassa. El pot petit ja no té confitura. No trobo la nansa d'aquest present, d'aquest suposat regal que sóc jo. La porcellana del meu cor ja té massa escletxes per assaborir a fons cap infusió de temps ben amarg. Caldrà torrar cada segon a fons, abocar de la bona llet i deixar la dolenta que empudegui el rebost. M'he cremat la llengua per ser feliç. Gràcies.